Hola a totes i tots! Sigueu benvinguts a Orienta't, el teu canal d'orientació educativa. Jo sóc Luis Fallos, orientador educatiu a la Comunitat Valenciana. Comencem! Hola a totes i tots! En aquest vídeo us presento les opcions que teniu una volta finalitzeu el curs de primer d'ESO. Però abans de valorar diferents opcions, hem de començar per allò que hem trobat enguany i les condicions que ens faran passar de curs. Comencem pel principi. Enguany l'organització del primer curs de l'ESO ha sigut diferent al que solia ser en anys anteriors a la majoria de centres. Per primera volta hem tingut una organització per àmbits de matèries a tots els instituts, que s'assembla a allò que fèieu a l'escola amb una tutora o tutor que us impartia la majoria de les assignatures. A l'ESO ha sigut un poc diferent, però sí és cert que en volta de tindre 11 assignatures i 11 professors diferents com en cursos anteriors, enguany s'han ajuntat grups de 2, 3 i fins a 4 assignatures, impartides per un sol professor o professora. I fins i tot segur que teníeu en molts moments més d'un professor o professora en classe fent allò que es diu codocència. Però, com queda això dels àmbits a l'hora d'organitzar les notes? Doncs la normativa ens diu que el professorat assignarà qualificacions a cadascuna de les matèries tot i estar juntes en un àmbit. Així doncs, llevat que puguen haver-hi modificacions d'última hora, la normativa d'avaluació a l'ESO especifica que per a passar de curs s'han de superar totes les matèries cursades o com a màxim tenir avaluació negativa, és a dir, suspeses, dues matèries, que no poden ser alhora matemàtiques, castellà i valencià. Amb dues d'aquestes tres no s'hi pot passar de curs, llevat en situacions extraordinàries. Així doncs, si al final del curs et queden suspeses 3 o més assignatures, o 2 de les que us acabo d'esmentar, repetiràs curs. Per tant, tornaràs a fer el curs de primer amb un pla específic de reforç. Malgrat el que diu la normativa i tenint en compte que poden produir-se excepcions o modificacions d'última hora que canvien aquest fet, us convido a no descuidar-vos i treballar i estudiar fort, perquè encara que pugueu passar de curs amb matèries pendents, les assignatures suspeses no desapareixen, sinó que haureu de recuperar-les al proper curs. I com que segur passeu tots i totes de curs perquè sou molt bones i bons estudiants, anem a veure què trobarem el proper any. Doncs en principi, i llevat que donen altres instruccions des del govern valencià, el proper curs de segon d'ESO es queda tal qual venia realitzant-se. Per tant, tindreu un total de 12 assignatures, algunes de les quals ja les coneixeu. Malgrat això, és possible que al vostre institut puguen decidir, donat els bons resultats en la majoria dels casos ha donat enguany, continuar amb una organització per àmbits i amb codocència en segon de l'ESO, o fins i tot que la pròpia Conselleria d'Educació vulgui continuar amb aquesta proposta als nostres instituts. Tot i això, no ens afecta massa, sinó que serà continuar com fins ara amb xicotetes modificacions d'assignatures que hi apareixen de nou front a altres que hi desapareixen. Si us fixeu, tindreu Física i Química i Educació Plàstica Visual i Audiovisual, mentre que ja no tindreu Biologia i Geologia. A més, heu de triar una optativa d'entre les que oferta el vostre institut. Així podeu veure un llistat de matèries optatives que diu la llei que s'hi poden triar, però que no les trobem a tots els instituts, donat que la grandària del vostre institut condiciona l'oferta educativa. Si teniu dubtes sobre les assignatures que oferta el vostre institut, no deixeu de preguntar als vostres tutors o tutores i també als orientadors i orientadores. I fins ací aquest vídeo d'orientació acadèmica per a alumnat que està cursant primer d'ESO. Si teniu dubtes, no deixeu de preguntar als vostres tutores, tutors i als departaments d'orientació acadèmica i professional dels vostres instituts. I fins i tot, si voleu, podeu deixar-me els vostres dubtes o valoracions a la secció de comentaris d'aquest mateix vídeo i tractaré de contestar-vos tan aviat com em siga possible. Espero que us hagi sigut útil el vídeo i que si us ha agradat us subscriviu al canal. Recordeu que també podeu trobar a Instagram com a Canal Orienta't i a Twitter en @canalorienta't. Moltes gràcies a totes i tots i fins el proper vídeo.